Bueno, aquesta és la primera vegada que veig a la Mau jugant. I juga amb una goma. I li agrada molt. Això sí, se m'agafa a mi, ho tinc magre. Li agrada molt jugar amb la goma. És la primera vegada que la veig. No juga en res, ni en pilotes, ni en fils, ni en res. Això sí, li agrada això, rascar-se amb la goma. I demà. I està agafant la goma en la pata que té trencada, perquè la pata bona és la que li fa equilibri. Es pot aguantar amb la pata bona i amb la pata que té trencadeta, a veure si l'operem. Vinga, Mau, digues adeu, digues adeu. I el bo és que no em mossega a mi ni m'aranya a mi. Juga només amb la goma. Això sí, he de vigilar que quan estigui sola no jugui, no sigui casualment, si fos alguna cosa rara. Ai, que es cau. Vinga, fins després.